torna un dia si arribés l'amor. Som curiosos nosaltres. Ens mou la inquietud de saber, de respondre a la pregunta de això per què? I ja sabeu que tocar massa de peus a terra no és saludable i resulta avorridíssim. I amb l'ajuda dels nens i nenes de Mataró farem que el 2019 sigui un any d'allò més juganer, divertit i màgic.